La Sénia prepara per als pròxims 6 i 7 de maig la Fira Gastronòmica. Si l'any passat ja vam parlar d'una fira espectacular, enguany podem dir que arriba encara més plena d'activitats, més plena de contingut i, a més, en un seguit d'activitats del programa que, déu-n'hi-do, avui ho coneixerem perquè ens acompanya el regidor d'Agricultura, Festes, Fires de la Sénia, Fernando Bel, que bé, ens ha portat moltíssims cartells, moltíssima informació d'una fira que s'espera de nou que torni a ser ben participativa. Fernando, benvingut. Gràcies. Com sempre, és tot un plaer poder parlar de les activitats que organitzeu a la Sénia, sobretot si és una fira com esta, que l'any passat ja va canviar de caràcter, ho comentàvem, va ser molt participativa i enguany encara li sumeu molts més ingredients. Explica'm-nos una miqueta de la Fira Gastronòmica, només una pinzellada per començar, què és el que busca a la Sénia. Bueno, la Fira Gastronòmica de la Sénia, com tu bé has dit, l'any passat ja vam intentar donar-li un toquet de diferenciació que no s'assemblés a les fires multisectorials. Ja que es diu gastronòmica, vam dir, anem a potenciar la gastronomia i a més a utilitzar els recursos que nosaltres tenim. No tenim platja, no tenim Pirineus, som un poble una mica neutro i llavors vam dir, què és el que tenim que no tenen el resto? Pues les curses de cavalls, que ja són tan famoses i tan tradicionals a festes, i este és el toquet que li vam donar, però vam dir, anem una miqueta més allà. No és una fira gastronòmica, pues bueno, anem a potenciar la gastronomia. L'any passat vam fer un parell de tallers, que dos cuiners d'aquí d'Ulldecona ens van ajudar, Marc Balaguer i Jordi Castell, i enguany vam dir, per què no ho fem una miqueta més gros? Per què no li donem aquell toquet de que la gent pugui entrar i diga, això és gastronomia de veritat? I bueno, enguany ficarem una cuina, allí a la carpa aquella que vam ficar a la plaça, i el que és el dissabte de tarda i el diumenge, tots seran demostracions i tallers de cuina. Començarà Vicent, com no podia ser d'una altra manera, el recent estrella Michelin i un dels millors cuiners de Catalunya, i vindrà tot un seguit de cuiners de la Sénia que estan treballant fora, que estan en escoles de cuina, que tenen restaurants, i intentaran ells, en producte de proximitat, fer demostracions, fer tallers que pugui participar la gent durant el dissabte, durant el diumenge. El dissabte estarà més enfocat al salat, i el diumenge ja serà una mica més en plan pastisseria, i com no, pues acabarà Marc Balaguer, que des que va sortir a Bogeria per la pastisseria, pues bueno, és un al·licient més. Jo crec que estarà molt bé, a més de molts altres actes que farem, que després n'anirem parlant, estarà molt bé. A més tenim una novetat, els food trucks, encara no n'havíem tingut al poble, ara vindran, hi haurà, no sé, sobre uns 6 food trucks. Crec que estarà la gent que li agrada molt la gastronomia no estarà decepcionada si ve, veurem-nos. Molt bé. D'aquí això, que la fira té molt més contingut gastronòmic, que és el títol al final, amb els food trucks, amb aquestes jornades o dues jornades de demostració gastronòmica que hi haurà, evidentment amb tots els stands, amb tota la venda, amb totes les degustacions, bé, un llarg etcètera. Anirem entrant ara en tot això, però anem al principi, perquè la fira enguany és més llarga, té un dia més, començarà el divendres dia 5 i a més és una activitat novedosa i de les que podem considerar paral·leles, que és un gran festival de música rock, ska. Fernando, això és una de les apostes i novetats d'aquest any, també? Sí, bueno, l'any passat jo ja ho vaig dir, que no era un projecte d'ajuntament, sinó era un projecte de poble, perquè se van ajuntar moltes entitats del poble, la FECOSE, que és la Federació de Comerços del Poble, la FECOMS també es va sumar, el CEMS, els comerciants, els fabricants del moble. Jo crec que quan vols fer una cosa tan gran, si només se ho creu una persona o un ajuntament i el resto no se ho creuen, és impossible de fer-ho. Pues bueno, enguany la suma que tenim és que l'Associació de Joves, que estan ajudant molt el que són les activitats per a ells, van dir, per què no muntem un concert i el muntem a la Fira Gastronòmica? Bueno, doncs anem a provar-ho. Claro, en dissabte i en diumenge era molt difícil, dissabte ja tenim tradicionalment el ball de quintos, vam dir, doncs comencem la nit abans, que és en divendres,
se fa un concert, en un principi es va quedar de fer un concert així a nivell una mica local, però bueno, la cosa s'ha disparat, perquè el concert, jo ja no dic que és concert, ja dic que és un macroconcert, no sé si a la Sénia havíem tingut mai tants de grups encabuts en un mateix acte, i sí, sí, el divendres per la nit, a partir de les 12, pues, allí al pati de les escoles, que està a un minut a caminant de la fira, vindran dos caps de cartell que són Espencat i Buos, jo crec que són dos molt bons grups, i després tres grups locals. Vamos, jo per la gent jove d'aquí del territori, si això ja no els arrastra, no sé què els arrastrarà. A més, hi ha aquí mateix a Ulldecona i a tots els pobles del territori, ja fa uns dies que s'estan venent les entrades anticipades a 10 euros. És un preu, jo diria que simbòlic, perquè el nivell que hi ha és molt, i si algú es despista i a última hora vol anar, a taquilla són 12 euros. Jo crec que no es pot perdre això. Jo crec que serà un molt bon inici de fira. Realment, Espencat i Buos tenen un renom important ja, i després els locals Mascarats, Tòtem i BH. S'espera que participe moltíssima gent, que se sumen en este concertet que ja petit, així amb el bon temps, bona música i bon ambient. Mira, jo ja tinc una edat i ja no soc d'esta saga o d'esta classe de música, però jo hi aniré. I molta gent de la meva edat hi anirà. Per què? Pues perquè jo crec que és un event que no és una cosa que es faiga tots els caps de setmana per aquí, per les nostres terres. Sí que se fa algun concert, però no d'esta magnitud. Jo crec que és un molt bon al·licient perquè tothom vingui a veure-nos i vingui a veure el concert. A més, abans ja s'haurà pogut passar per les tavernes de la fira, que ja estaran obertes, no? I escolta'm, després d'una mica d'entrant, anirem ara a acabar de cremar les calories al Sénia Fest. Sí, la veritat. És una bona proposta. La veritat és que les tavernes que ja sempre hi ha a la fira, que en quan se n'han sumat més, haurien el dissabte. La fira ja començava els altres anys, el dissabte per la tarda. Enguany vam decidir allargar-ho pel matí. Tot el que és l'estructura de la fira ja estarà muntada el divendres per la tarda, i els ho vaig proposar a les tavernes de: escolteu, per què no obriu ja el divendres de tarda, i així, aprofitant que ja es fa el concert, doncs, bueno, la gent que mos vinga a veure, la gent mateixa del poble, ja podrà anar a veure allí, i es comença l'ambientet fins que siguin les 12 i es comença el concert. I van dir que sí, i jo crec que bé, que funcionarà. Molt bé. Doncs vinga, anem seguint una miqueta l'ordre cronològic, perquè després d'este inici divendres amb les tavernes i amb el Sénia Fest, anem a veure com serà l'apertura de la fira i, evidentment, tot el que ens depararà el dissabte, i el diumenge doncs ve una miqueta més detallat. I el diumenge, evidentment, també ja farem un parèntesi amb les curses de cavalls i de burros, també l'apartat més divertit, que són un altre dels atractius d'aquesta fira gastronòmica. Fernando, comencem pel dissabte de matí, que obrireu a partir de les 10, i veiem el programa, doncs bé, que ni un minut tindrem temps per avorrir-nos. No, la veritat és que entre el que organitza l'Ajuntament i les diferents entitats del poble, la faena és per poder confeccionar en tan pocs dies poder que encabisca tot. Però bueno, ho han fet, i jo crec que la gent podria estar portar una caravana i quedar-se allí, els que venen de fora, perquè no hi ha un moment de parón. Jo crec que hasta serà fatigant i tot, però bueno, està molt bé. Això s'ha fet per tots els gustos, és a dir, hi ha actes paral·lels, com el que acabem de parlar, que són el concert, també com les curses del diumenge, però el que enguany han volgut fer, donar-li molta repercussió, era pues, a lo que és la fira. La fira enguany tenim molts més expositors locals i vinguts de fora. Això ens agrada, perquè la gent ja ve arrastrada del reclam que té la fira, gastronòmics. A més, hi ha molts altres més expositors al voltant de lo que és la fira, de diferents coses, roba, complements, de tot, artesania. I la novetat que tenim enguany, que és la dels food trucks, també ens ha llamat molt l'atenció, perquè que millor que una fira gastronòmica que ens vinguin food trucks que puguen donar menjar, perquè com esperem que vinga tanta gent pel reclam de tot això, doncs tot serà poc. Activitats n'hi hauran de tot tipus,
les demostracions que he dit, els tallers, però a més, doncs, com tenim moltes entitats al poble, l'associació de ball farà ball al carrer, una de les tavernes que aquí al programa no està, però ahir de nit m'ho van dir, una de les tavernes és d'en Dansat, que és una entitat que també es dedica al ball, però una mica més modern, ja no és tan clàssic. També farà diferents balls durant el dia, hi haurà batucades, hi haurà dolçaines, bueno, no sé, n'hi haurà de tot per tothom. Molt bé. Suposo que en els comerços del municipi no també se fa pinya, i la veritat és que traure, pues bé, les botigues al carrer, poder oferir tots aquests productes seus típics, etc., és molt bo. L'any passat, no sé si vau fer una mica de balanç i tal, les ventes van incrementar-se, se va notar després tota aquesta repercussió a nivell de comerç local, eh? Si enguany han fet aquesta aposta molt més potenta de la fira, després del cap de setmana que vam passar l'any passat, després d'haver-la potenciat tant, i mos va vindre la llevantada del segle, perquè va ser així. Sí que és veritat. Perquè va ser així. Va ser positiu totalment. Va sortir molt bé. Mira, una de les novetats que va haver l'any passat, que enguany la tornarem a fer, que és el diumenge, després de les curses de cavalls, varios bars del poble s'ajunten a la carpa que tenim, que és la carpa multifuncions, que és lo que enguany encara ho serà més, perquè tindrem la cuina per fer les demostracions. És a dir, anem ampliant. En aquella carpa ells se van ajuntar i van fer dinar. Per què? Perquè esperàvem que a les curses mos vingués molta gent i havíem de donar servei a la gent que vingués, perquè ja que entraven dins el poble, no podem deixar la gent que no mengen, que vinguen aquí i diguen, bueno, és que aquí no hi ha res. Plovent, fent mal hora, en 2 hores van agotar 450 pinxos que tenien, que eren el que van fer l'any passat. Se'n van donar compte de que si has fet bona hora, s'han fet lo ridícul. Enguany estan preparats, enguany ja saben el que han de fer. Les diferents barres de les entitats saben que aquell dia han de fer pa. Elles no, ho fan el dissabte per la nit i ho fan el diumenge, però el diumenge especialment, després de les curses, saben que han de fer menjar perquè vegen. És a dir, el balanç és super positiu. Fent mal hora. És un any difícil per dir, a veure, sí o no, però si fent mal hora ja surt així, que serà este que ve, que mos farà molt bona hora. Pues la veritat és que sí. Ara, clar, una vegada ja s'ha tingut aquesta experiència, primer ara ja es pot treballar una miqueta més sobre segull, una miqueta més ja en preparació. Entrem a l'apartat de la carpa que ens comentaves, amb la tarda de dissabte, anem seguint en ordre cronològic, perquè, bé, Fernando ha fet un treball important aquí també de poder agrupar moltíssimes persones vinculades en el món de la cuina. Abans comentàvem dos cuiners de Ulldeconove, el cuiner Vicent Guimerà i també el pastisser Marc Balaguer, però és que a més de locals i que treballaran productes locals, també s'ha fet pues, bé, tot un horari, no? Tot un seguit d'activitats i de demostracions que suposo que no haurà sigut fàcil de confeccionar. La veritat, el que no teníem fàcil era com fer-ho, però després quan has anat trucant a la gent ha estat enseguida disposada, perquè són gent del poble, això ho tenia molt clar. Esta fira, quan fa 14 anys, quan va començar, es va fer pel comerç local, i després tothom que volgués vindre de fora, però especialment pel comerç local. No seria de rebut que ara ho volguéssim canviar i l'estéssim fent. Nosaltres el que volem és que vinga molta gent de fora, siga una fira per la gent del poble, però que vinga molta gent de fora. Però continuant en la idea esta. Llavors, no seria de rebut que ara nosaltres estéssim muntant una fira i l'estéssim canviant, o li estéssim rentant la cara, diguéssim, o l'estéssim organitzant de cara a la gastronomia sense pensar en la gent del poble. I què fem? Pues com tenim gent que es dedica a la cuina, que ha estudiat cuina i estan treballant fora, trucar-los i dir-los, escolta, fem això i nosaltres pensem en altres. Està Vicent, està Marc, però després també estan els del poble. I sí, la veritat és que en seguida ens van dir que sí, a tots els xoca una mica, perquè sortia allí, en la cuina, davant de la gent, gravat en càmeres, tal. Bueno, les show cookings aquestes tan famoses que es fan ara, doncs no és fàcil quan un no està acostumbrat, però bueno, en seguida van dir, vinga, saps què? Doncs anem a fer-ho. I sí, serà molt variat en producte de la terra,
i jo crec que serà un èxit perquè ells tenen moltes ganes i la gent del poble ho sap, tenen moltes ganes d'anar-los a veure i jo crec que la gent del voltant també ha de vindre-ho perquè hi haurà molt de tot i molt Posa'm uns variat. exemples de cuines i de a lo millor productes que treballaran, Per per exemple. exemple, hi ha una noia de la Sénia que li diuen Vanessa Bustos, ja fa molts d'anys que ella és cuinera, ara està a l'Escola de Cuina de València. Ella farà dues sessions, una el dissabte, un taller, i el diumenge farà una show cooking. El dissabte el taller que farà és de plantes silvestres, tretes del port, sortint de la Sénia caminant uns metres, les agafa, i ella ensenyarà a la gent a com cuinar aquestes plantes silvestres. Hi ha molta gent que veu les plantes, les veu allí, coneix el romer, coneix la farigola, coneix això, però ben bé sabem com s'han de cuinar. Doncs aquesta serà una de les demostracions. Hi ha està el restaurant de Fredes, que viuen a la Sénia, part d'ells, i conjuntament en Atanasio, Tana, que li diuen, que està cultivant trufes als ports, que això és una cosa que està molt bé perquè ell fa xerrades perquè la gent ho faiga, que és fàcil, tenim un territori molt bo per fer-ho, faran una demostració de com cuinar en trufa. Després hi ha, això serà el dissabte, estarà Quico Vella, que és un noi de la Sénia que té un restaurant a Benicarló, que es diu La Sisqueria. Ell farà, si ve de Benicarló, què ha de fer? Carxofes, potser? Doncs farà plats en carxofa. Bueno, la carxofa també és del territori, no, no només hem de parlar a nivell local, hem de parlar a nivell territorial, que és que si anem junts segur que farem moltes més coses. I com això, doncs, moltes altres coses. Si no paro de dir-ho, no, no, ja no acabarem. Acabarem, no? Sí. Bueno, eren alguns exemples perquè precisament això de les plantes silvestres me pareixia una cosa ben curiosa, igual que la trufa també, que és un proteïna no?, que tenim així molt sibarita, doncs veure com l'apliquem i com se cuina. Bueno, tanquem el dissabte matí i tarda perquè més o menys ja hem pogut degustar un poquet de tot això que tindrem i anem a la nit, que ja ens comentava Fernando, tindrà lloc el ball de quintos, com és habitual, però és que a més en orquestrassa, això, enguany. Sí, el ball de quintos és una cosa molt tradicional a la Sénia perquè és quan la quinta d'enguany ells mateixos ja s'han votat una setmana abans entre ells, això és molt democràtic, nosaltres som així, no es fa el dedillo, i d'allí surten la que serà la pubilla, les dames i els acompanyants del 2017. I bueno, pues a la mitja part del ball, pues jo pujo, crido els seus representants, i bueno, pues allò és Protocol, espectacular. protocol, Oh, i a eh? més ells, pues claro, quan ells no ho saben, quan els criden, que seran els representants del poble a festes i durant un any, perquè ells després de fet, en esta fira gastronòmica, és l'últim acte que fan los del 2016. Molt bé. Són els representants de la Sénia durant un any, l'any de reinado que es diu. Pues bueno, sempre portàvem una orquestra, bueno, una orquestra que ho fes bé, això, però un any vam dir, escolta'm, si estem portant un concert lo divendres, si fem una carrera de cavalls lo diumenge, si estem fent totes aquestes demostracions, si nosaltres creem que la fira gastronòmica ha de ser un pal de paller del turisme de la Sénia i de donar-nos a conèixer a tot el territori i fora del territori, doncs hem de portar una molt bona orquestra. I enguany portem la Nova Alaska. Jo tinc problemes perquè no sé si l'escenari serà program, perquè els he contat aquí el cartell i en són 18. Déu-n'hi-do, però ampliar. Crec que ho podrem arreglar, però la veritat és que estem fent càbales per veure com ho farem. Molt bé, la Sénia Vall de Quintos amb l'orquestra, i a més gratuït. Este és gratuït, el concert no ho és, però este és gratuït. Sí, a la Sénia normalment tots els balls que es fan són gratuïts. Normalment no, sí, ho són. Molt bé, això al final veiem que són com un tastet de les festes majors anticipades, perquè teniu una miqueta de tot i a més en tot l'apartat gastronòmic. La veritat és que sí, la veritat és que sí, perquè primer era doncs, un dia i mig, ja combinat en lo dilluns, que és Sant Gregori, que és lo recapte, lo dinar tradicional, però ara ja com es comencem lo divendres, ja quasi que s'ha convertit en 4 dies, són mitges festes, tenim cavalls i burros, tenim ball molt potent, tenim concerts i tenim una gastronomia espectacular. Sí, la veritat és que hem pensat que s'havia de potenciar, nosaltres apostem al 100%,
I sí, sí, se pot dir que són mitges festes si no senceres. Quasi, quasi. Passem al diumenge, vinga, perquè el diumenge ens portarà a parlar precisament una miqueta més de ple en el tema de les curses de cavalls i burros i a més seguint tota la programació que hi haurà. A les 10 del diumenge tornarem a reobrir la fira i explica-mos també, seguint el programa, que és el que podrem anar gaudint. Bueno, hi han dos actes principals el diumenge pel matí. Enguany és la 18a trobada de puntaires. Déu-n'hi-do, 18 anys. La veritat és que venen 300 dones allí a ensenyar com ho fan. Hi ha un carrer habilitat al costat mateix de la fira, un carrer ample, perquè, clar, per ficar-ne 300, venen de tot arreu. Elles ja en fan diversos de trobades d'estes i pues, d'unes van a les altres. I ja serà enguany la 18a trobada. És un acte principal, es començaran des de les 10 del matí, qui li agrada això, fins a les 2 del migdia. I a més, doncs, bueno, ja és el que hem parlat abans, el plat fort a les 11 del matí, a l'hipòdromo, doncs, hi haurà doncs, tres curses de cavalls i una de burros, que és doncs, bueno, la nostra senya d'identitat. Hi haurà una cursa de joves, júnior, hi haurà una dels aficionats locals, i després el plat fort, que és la cursa de pura sangs. Enguany venen molts de cavalls, jo ja ho sé, encara no estan inscrits perquè s'han d'inscriure el dilluns, però jo sé que en venen molts, pot ser una cursa molt espectacular, molt més espectacular que les que he vist fa poc a Vilaseca, a principi d'any, a Sant Antoni, més cavalls. I després pues, la part més festiva, que és la cursa de burros, que esta és molt divertida. Un toc d'humor, no? Sí, sí, però bueno, molt de mèrit, eh? Molt de mèrit. Molt de mèrit els que corren dalt dels cavalls, tant, perquè la del pura sang són genets professionals, però els jovens més els aficionats són gent que són d'aquí del territori i no corren tots els dies en els cavalls, i déu-n'hi-do quan passen per aquella pista, en aquella velocitat. Però bueno, una miqueta de tot, no és com a festes, que són les jornades tan completes. Aquí tampoc volíem fer-ho molt llarg, perquè el que ens interessa és que la gent vingui a les curses i que després entren a la fira, que es queden a dinar, que compren, que vegin que tenim una fira molt potenta, i tampoc podíem fer... Clar. 4 hores de carreres, però crec que hi ha molta potència dins del cartell este. Hi ha el premi de genets aficionats júnior, els aficionats a partir de 18 anys i després els pura sang anglesos, veig que són diferents entitats senyenques les que donen els premis, no? Sí, ja l'any passat ja va ser així, que va ser el primer any, els júniors se n'encarrega o paguen FECOSE, que és la Federació de Comerç de la Sénia. El que és les curses d'aficionats ho paga la FECOMS, que són les botigues de mobles, i després el premi de pura sangs ja ho cuidem l'Ajuntament. L'Ajuntament, molt bé. Doncs pues vinga, a partir de les 11 l'hipòdrom del Pla de Roquilló segur que s'omplirà amb les curses de cavalls, després les de burro, suposo que la gent del gremi que comentàvem ja estan al cas de tot plegat, a partir del dia 2 de maig es poden apuntar. El reclam és el públic, que cal que vagi, i a més també hi ha tíquet, que és una cosa que va funcionar l'any passat, no? Si vas a les curses aconsegueixes el tíquet, que són 2 euros, si no m'equivoco. Sí, és un donatiu de 2 euros a l'entrada, però que no són a canvi de res, és a dir, no, tu no dones 2 euros per veure un espectacle, estos 2 euros estan vinculats en el poble, en la fira i en les jornades gastronòmiques que no n'han parlat, que és molt important. Que ara entrarem també. Sí, vale, no me vull anticipar. En este tiquet que tu dones els 2 euros són a canvi de que quan tu entres a dins a la fira, després de les carreres, a la 1 que s'acaben, els premis de les carreres se donen a dins del poble, allí la carpa esta que multifuncions, pues a les diferents tavernes vas en el tiquet i et donen una consumició i una tapa, gratis. I els restaurants que fan el menú, si tu presentes el tiquet, dines i del preu del menú descompten 2 euros. Molt bé. I a vosaltres també vos serveix una miqueta, no?, per fer una mica de compte dels que participen, perquè l'any passat, per exemple, així grans trets, quants de tiquets vau poder vendre? L'any passat, a les curses, fent mal hora, l'última... Jo és que ho recalco molt, és això. És que és veritat, la gent, que el temps va destruir molt. La gent quan fa bona hora se mou molt. I però quan no m'ho recluïm més. Sí. I jo entenc que si tu estàs a casa i veus les previsions del temps i mires per la finestra i veus que queden 4 gotes, fas...
fa mandra. L'any que ve més. Sí, és veritat. És així, sí, sí, és així. L'any que ve fent aquella mala hora. De fet, l'última cursa, la dels pura sangs, que és la més atractiva, jo a l'speaker li vaig dir, dona sortida perquè ja vas començar a ploure. I mos pensàvem que no la podríem ni fer, i és una llàstima, clar, perquè tota quan fas tota aquesta preparació, quan tot un poble té ganes de fer una cosa així, que el temps té un malbarato d'aquestes maneres, fas, que no podia ser que plogués el fin de setmana que ve, o el dilluns o el dimarts, doncs pues bueno, l'any passat va ser així, però bueno, jo he mirat les previsions, tots els dies les estic mirant i són molt bones, és a dir, no mos passarà guany això. Sí, és bo. Van vindre 1.000 persones a l'hipòdrom. A l'agost, el dissabte, que és el dia fort, a les festes, ne venen 5.000. Jo crec que podem estar fent bona hora a la meitat. Per què? Pues perquè això és un reclam molt gran, això no té ningú. I jo crec que sobre les 3.000 persones estarem. Molt bé, pues esperem poder superar aquesta xifra. Home, segur. Si fos així, millor. Entrem a l'apartat gastronòmic a més de la fira, perquè abans comentàvem jornades gastronòmiques, i a més, la ruta de l'etapa creativa. Això ja comença este cap de setmana, això no hem d'esperar al cap de setmana següent de la fira, així que explica'm-nos també tot el que organitzeu paral·lel a bars i restaurants al municipi. Sí, bueno, això també va ser una novetat de l'any passat. Volíem vincular també els bars i els restaurants dins de la fira, perquè clar, els bars no estan allí on està la fira. I vam dir, tampoc podem excluir en això i que també participen. I va funcionar molt bé, la veritat. Com vam veure que hi havia tant de xup-xup al poble, vam dir, en un fin de setmana de la fira no n'hi haurà prou, ho haurem d'avançar. Els bars van estar disposats a fer-ho, i va ser un èxit rotund. Mira, si va ser un èxit que l'any passat només se va fer un horari, dissabte, diumenge anterior a la fira i dissabte i diumenge de la fira, només se feia l'horari de tarda, de 6 a 9. I enguany vam decidir de fer dos horaris, és a dir, de 12 a 2 i de 6 a 9. Hi ha 9 bars, l'any passat també els hi havia. Enguany, l'any passat el més impressionant va ser, personalment, el nivell de les tapes que es van fer. Tu vas als bars, són els bars de sempre, tenen les seues tapes molt bé, però és que això era tapa creativa. I quan vaig veure les tapes vaig dir, bueno, què tenim aquí, que no? Que ha vingut aquí. Estrelles Michelin, no, què ha fet això? Doncs pues bueno, la gent quan s'hi posa les fa les coses. I enguany, el tríptic que han fet, que és una novetat, l'any passat no el teníem, el tríptic, que en això també hi ha una altra novetat, enguany fem un concurs d'Instagram, la gent que vagi pels diferents bars a degustar les tapes, la foto més creativa o la més bonica i tal, entrarà dins d'un sorteig, o no, se valorarà i se li donarà un premi de 100 euros. Vull dir, anem aplicant coses a les que ja teníem. Ja comença este fin de setmana, acabarà el fin de setmana de la fira, hi haurà un jurat, Vicent serà un dels jurats, i dos cuiners més del poble. L'any passat va ser un èxit, enguany ho té que ser-ho molt més. Molt bé, aquí veiem una miqueta dels exemples de les tapes que s'ofereixen, plànol de localització dels bars per a que tothom ho pugui conèixer. Aquestes butlletes les teniu repartides? Sí, cada bar ne té, i aquí estan els diferents sellos. Per a ficar segells, no? Sí, els segells, que això és un altre concurs que fem. Per als que completen una ruta, no? Els que completen la ruta ho porten a l'oficina, a l'estand de turisme de la fira, se fica dins d'una urna, i l'últim dia, el diumenge, a última hora de la fira, una mà innocent, no sé qui serà, el traurà, i també 100 euros de premi en gastar en els comerços del poble. Això és molt important, sempre fer poble. I els restaurants què? Quin paper juguen també? Els restaurants, hi ha molts que fan la tapa, i a més fan la degustació de menú gastronòmic, que és del recapte. L'any passat vam començar a fer-lo, van haver uns diferents bars i restaurants que el van fer, i enguany se n'han sumat més. L'any passat se va fer un menú que era, sobretot havia de tindre el recapte, un pastisset de postre, perquè també és del territori, i una amanida. Se va quedar que tots fessin el mateix. I enguany vam decidir, escolta, va funcionar, va anar bé, que cada un faig el que vulga, però sempre que hi hagi un recapte, perquè és el nostre menjar, que el dilluns ja fem la dinada popular.
I així s'ha fet, i aquí al mateix tríptic doncs, ja es fica cada un el preu, el menú que fa, l'entrant, el postre. Hem donat una miqueta més de llibertat, ells també se senten més còmodes, és la seva cuina, saben... Però bueno, dona, potenciar este menjar del poble que abans se menjava tothom. Pues sí, realment. I anem acabant amb el diumenge a la tarda perquè ja hem fet una pinzelladeta, acabarem en la part més dolça, no? Sí, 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 jo trobo que sí, primer és lo salat, lo dissabte, i després lo dolç, sempre va així a les menjades. Sí, com m'he dit abans, que el diumenge es farà el megabar aquell allí a la carpa perquè puga donar servei a part de totes les demés restaurants, bars del poble, les diferents barres que hi ha que també faran paelles, faran fidebades, més els food trucks, a més tindrem el servei este, ells a les 4 de la tarda acabaran i a partir de les 5 tornarem a començar en les demostracions de cuina. I pues, bueno, vam decidir de fer-ho així i hi haurà pues, també participants del poble. Es començarà Josep Serra, que està de pastisser fa molts anys en un restaurant molt bo de Barcelona, i ell farà la demostració. Després Vanessa, que l'any el dia anterior ha fet el taller de les plantes silvestres, farà una demostració de dolç, i acabarà Marc, i ell va començar l'any passat a ajudar-nos, doncs, bueno, guany li vam tornar a proposar i ell va dir que sí, i bueno, serà un bon final de fira i demostracions. Clar que sí, creatiu de la pastisseria Escriba de Barcelona, una marca interessantíssima. Vèiem, Déu-n'hi-do, eh? I a més el dilluns 8 de maig, 35a Festa del Recapte, com habitualment ho fareu també a la zona del parc municipal, sí, i sí. Una festa per a tots, no? Sí, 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 com l'any passat no vam poder fer el parc, vam tindre que fer el pavelló, però com bé he dit abans, farà bona hora, podrem fer totes les activitats al carrer i s'acabarà allí el parc municipal, que és el centre neuràlgic de totes les menjades, dels balls, a l'estiu. Sí, bueno, sempre som sobre unes 800 persones, és molt tradicional, la gent s'ajunta allí, se fa poble, i bé, esperem que siga un cap de setmana espectacular, jo estic convençut. I la gent del poble també, que això és molt important, la gent del poble ho està esperant, saben que és molt important per a nosaltres i bé, anirà tot bé. Pues bueno, ho anem a resumir una mica perquè Déu-n'hi-do, tot el que hem parlat. És difícil resumir tot això. Sí, 17 de maig, fira gastronòmica a la Sénia, amb ruta de tapes, que ja comencen este cap de setmana, recordeu, els dies 29 i 30 i després els 6 i 7, amb curses de cavalls que tindran lloc a l'hipòdrom del Pla de Roquillo el 7 de maig, les jornades del recapte i a més el Vall de Quintos, el Sénia Fest, tot un seguit d'activitats gastronòmiques, de parades, de botigues al carrer. La veritat és que serà molt interessant i només queda que, a banda del que tot hem dit, o de tot el que hem dit, acabem de convèncer a tots per a que vinguin. Ja ho has dit, la gent del poble s'ho creu, la gent de fora ha de vindre i creure-s'ho en vosaltres. Segur que ha de vindre la gent de fora. Jo ho veig d'aquesta manera, jo sóc d'un altre poble, veig que el poble del costat, que tinc a 10 minuts en cotxe, fan tot això i menys el concert, tot el resto és gratis, perquè donar el donatiu de 2 euros en una cursa de cavalls, que després te ho retornen en una tapa, en una consumició o en un descompte en un dinar, jo no m'ho pensaria 2 vegades, jo aniria de cop. És que hi ha un ventall per a tothom, per a jovens, per a grans i per a la gent que li agrada la gastronomia. Pues Fernando Bel, regidor d'Agricultura, Festes i Fires de la Sénia, ha estat un plaer que hagués passat per explicar-nos tot això. Nosaltres hi serem, clar que sí, i ho gaudirem i esperem, com bé dius, que el temps acompanyi, les previsions són estes, que tot funcioni a la perfecció i que una vegada acabada la fira poguéssim parlar d'un èxit rotund i de moltíssima participació. Gràcies de veritat i fins a la pròxima, i que veiem molt, molt bé, que la feina anterior ja s'ha treballat i s'ha fet molt bé, esperem que ara la repercussió també sigui bona. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Thank you.